Bona vesprada, amics i amigues. Ja sabeu que avui tenim la nostra sessió del Club de Lectura i hem pensat que per a fer una xicota introducció i una il·lustració del que serà la nostra sessió d'avui podíem tindre el nostre autor. Així que volem agrair que estigui amb nosaltres a través de la pantalla Ferran Torrent, el nostre escriptor d'este mes. Moltíssimes gràcies, Ferran. A vosaltres, què tal? Molt bé. M'agradaria, no sé, reflexionar amb tu al voltant del que és la teua tasca com a escriptor, perquè es queda una miqueta més clara als lectors i lectores, i després entrar pròpiament al llibre que ens ocupa avui, no? De memòries de mi mateix. Jo tinc curiositat d'algunes coses que tu en més d'una entrevista has dit, com per exemple que tu sempre escrius en paper i en bolígraf, no? I no en qualsevol bolígraf, també, sinó en uns bolígrafs especials, no? Però tinc la curiositat de saber com ha de ser el paper. Això sí que no ho he sentit. Ha de ser quaderns, paper solts, reciclats? Din A4 en blanc, però per prendre notes en llibretes, el que faig és llibretes que tenen una ratlla, no? Que tenen una ratlla només. Dos no m'agrada, si són de quadriculars tampoc. Tot això entra en el terreny de les manies, no? El bolígraf Bic, per exemple, no gasta perquè me fa pols les llemes dels dits també, no? Però el din A4 és el que millor me va per a escriure, perquè està tot en blanc. És una metàfora perfecta de l'escriptor, no? Que estàs en blanc i comences a omplir. Sí que comentes tu el tema dels bolígrafs i de les característiques que tenen els bolígrafs. Mai has intentat escriure en ploma? No. Alguna vegada, sí. Va haver una època que en els quioscs venien plomes, fent col·lecció de plomes. Ara no recordo quin diari o quina revista ho feia això, i vas col·leccionar plomes perquè a mi m'agraden molt les plomes, però les plomes tenen un problema per fer una novel·la, i és que contínuament has d'estar carregant-les, no? I els bolígrafs duren més també. I després les plomes també són una mica delicades, no? Has d'escriure d'una determinada manera perquè si dobles molt cap a la dreta o molt cap a l'esquerra, doncs la tinta no flueix tant, no? Molt bé. Entrem ja un poc a la teua formació com a escriptor, que alguna vegada has comentat que vas ser escriptor d'una manera accidental, no? Potser que podries haver acabat en un altre tipus de professió, no? I que un poc la novel·la que vas fer en Xossoll Seguí, no? Va obrir les portes. I sobretot que la segona novel·la que podies haver fet amb ell, el fet que ell et diguera que no, de que continuares, no? Va obrir-te les portes, no? Sí que has comentat que en Xossoll Seguí després no has mantingut el contacte, no? No saps pràcticament... No acabarem bé. Tenia, o té, un caràcter així un poc especial, no? I un tio, no sé, estrany, de mantenir una amistat al llarg del temps. Després es van distanciar, ell crec que se n'anà a viure al Coix, mal no ho recorde, però no van tindre contacte ja mai més, no? Molt bé, i si no hagués arribat a ser escriptor, que podries haver arribat a ser moltes coses, perquè és una persona molt polifacètica, no? I que has tocat diferents professions, què t'ha agradat ser més? Falsificador o... Perdó, què has dit? Què? Empresari. Empresari. Abans que falsificador, polític o defraudador? No, jo sóc un fan dels falsificadors. I els corruptes, escolta, n'hi ha tants, si és tan fàcil ser corrupte en aquesta societat, i a més ja a mi no m'agrada parlar en superioritat quan parlo dels corruptes, perquè com jo no he tingut oportunitat de ser-ho, doncs jo no ho sé si ho sou o no, vull dir, hi ha moltes classes de corrupció. Per exemple, dins dels partits, la gent que es ven ideològicament per a mantindre's en el càrrec o tindre un càrrec, és a dir, que corrupció n'hi ha de molta mena, però mira, parlem molt de corrupció, però no parlem mai dels inútils. Els inútils a l'administració ens costen molts diners, però ningú en parla dels inútils, no? I és molt preocupant perquè els inútils no els expulsen mai, no els jutgen mai i fan molt de mal als contribuents. Molt bé. Continuem endinçant-nos un poc més en la teua formació com a escriptor i en les teues característiques. Tu has sigut sempre un defensor de la novel·la negra, i a part defensant el caire social, no? De la novel·la negra front a la novel·la de misteri. I després, amb el temps, tu has incorporat també la novel·la política o el tema que estem comentant, no? Tu, després de tota aquesta trajectòria de la teua obra, què quedaries més? Com a novel·lista de novel·la negra o de novel·la política o de tot un poc? Bueno, el primer que t'he de dir és que deu fer com 20 anys que no he llegit una novel·la negra, no? Me vaig injectar de novel·la negra d'adolescent i de jove i això, i ja no l'he tingut ganes perquè trobo que són molt tòpiques.
I jo m'agrada més, la novel·la política m'agrada molt. La novel·la social, la novel·la política, és el que més m'agrada, no? En les últimes novel·les meues l'aspecte polític sempre està present. En esta última l'aspecte polític està molt present també, no? M'agrada molt l'època del franquisme com a novel·lista, sobretot els anys 60, els anys 70 també, però novel·la negra, de veritat, va ser al principi. Jo defensava molt la novel·la negra perquè era una novel·la més social que la novel·la de misteri, però després ja la novel·la negra ha deixat d'interessar-me, no? Jo suposo que en la vida vas passant per èpoques, per fases, i tens diferents gustos també, no? No simplement en literatura, sinó també en altres temes de la vida, no? Molt bé, entrem ja al llibre i clar, jo ara la primera pregunta que t'hauria de fer, que estaràs cansadíssim de que te la facin, és memòria d'un mateix és realment un diari i tal? I sempre acabes explicant-ho, no? No et faré la pregunta. Sí, bueno, és normal, perquè el títol indueix una miqueta a equívoc, però això l'editorial va posar novel·la, no? Sí. El títol va posar novel·la perquè la gent no hi haguera confusió, però bueno, si llegeixes la contraportada ja veus que no són les meves memòries, sinó que són les memòries d'un falsificador. Però sí que voldria saber si estàs cansat de que et facin aquesta pregunta. No perquè ho trobo normal. En realitat estic cansat de mi mateix, perquè després de 40 anys d'escriure, doncs, aguantar-te a tu com a escriptor i sobretot quan te fan entrevistes, no mire mai entrevistes meues i res per això, perquè estic cansat de mi mateix, com molts lectors o lectores poden estar cansats també, o sigui, el Torrente que va pegant bacs per ahir, no? Doncs jo per mi no faria cap tipus de publicitat ni res, no? Però les editorials, lògicament, com tens contracte, t'obliguen, però no perquè me molesta fer entrevistes i això, sinó perquè moltes vegades ja no saps què dir tampoc, no? Salinger deia que ell no feia entrevistes perquè no sabia explicar les seves novel·les. A mi de vegades també em passa el mateix, no? Perquè jo crec que les novel·les són molt eclèctiques en el sentit de que cadascú pot treure conclusions diferents, no? De les que té el propi autor també, no? També tinc una particularitat en les meves novel·les i és que descric pocs personatges, alguns sí, altres, però la majoria no els descric, perquè m'agrada que els lectors s'imaginen els personatges, imagina't-el com vulguis, no? De tota manera, jo crec que un personatge quan parla va descrivint-se també. Molt bé, per tant, no estàs penedit que et fas de posar-hi aquest títol, no?, després de tantes... No, en absolut. Molt bé. Sí que has comentat a banda que tu no eres partidari d'escriure un llibre de les teues memòries, no? Bé, i sí que en algun lloc apuntaves de si al final fer el llibre, que no el faré i tal, sí que esmentaves, i posaria un títol i diries la paraula perla. Sí. Per què? No, perla, no? Perquè jo recordo que ma mare, quan jo era xiquet, deia, menuda perla està fet. És una paraula molt nostra, no? Exacte, és una paraula perla, remet a, volem dir... A intimitat, no? Sí, era hiperactiu i això, i me recordava d'aquesta frase, no? És parla perla. I, bueno, ho he utilitzat així en aquesta novel·la. Al final, quan el narrador li dona la paraula al falsificador, per aquell conte, el que els lectors encara no saben, no? I acaba de construir-se el puzzle, no? Per això la parla mític, no? És que m'agrada molt això, no? Donar quan li dones la paraula i parla, no? Sí, sí. I bé, com naix realment el llibre? Hi ha alguna anècdota, algun motiu? Sí, mira, el llibre té una anècdota i és que és un llibre que vaig començar abans de la pandèmia i el vaig començar fent la part de l'any 68, perquè té dues èpoques, no? El 68 del 2019. I llavors, quan vingui la pandèmia, vaig deixar d'escriure perquè com ningú de nosaltres sabíem què anava a passar, doncs vaig esperar-me. Quan la cosa se va estabilitzar en el sentit que ja sabíem què estava passant, però estàvem tancats a casa, va rellegir el que havia fet, que serien uns 50 fulls aproximadament, i no m'agradava. No m'agradava això que havia fet. I parlant per telèfon amb Víctor Maceda, el periodista Víctor Maceda de la revista El Temps, em deia, envia-me-ho, i ho vaig enviar, i al cap d'uns dies me va contestar, està molt bé això, igual. Però jo ja havia començat un relat en primera persona, que també està en el llibre, no? I llavors vas pensar, el que podria fer és fusionar aquestes dues històries, no? El 68 i el 2019, i agafar un personatge que unira les dues històries, que és el falsificador.
I això és el que finalment vas fer. Perquè les meves novel·les jo no tinc guió. No sé si algú escriu en guió, però jo ho faig sense guió sempre, no? Clar, parlant del tema de la cronologia, la veritat és que t'he de confessar que per a mi llegir el llibre, jo soc del 68, no? Llegir el llibre, dic, així està la meva vida, pràcticament. I jo dic, és que ja són molts anys, no? Llegint-lo jo dic, jo pensava que no en tenia tants, però la veritat, perquè és un període cronològic ja destacat, no? Així, entre els temes que són protagonistes d'alguna manera és la transició, sobretot els falsificadors, no? L'especulació d'alguna manera, la corrupció política. D'estos ingredients penses que et queden per a posteriors novel·les o vols trencar ja amb estos ingredients? Mira, ara estic treballant en una novel·la que seria la segona part d'esta novel·la, però una segona part estranya perquè és 2 anys abans. És l'any 66 en el mateix protagonista, no? En el mític Regino, que és un falsificador. És un tema també, evidentment, que té moltes històries, com sol fer jo, que m'agrada molt argumentar, tindrem molts personatges i, en fi, la dècada dels anys 60, perquè és una època molt interessant a l'estat espanyol, perquè és una època de canvi dins el franquisme, no? És una època que és una inflexió del desenvolupisme industrial que deien, ve el turisme és molt important per a nosaltres, jo era un adolescent. Per què? Perquè el règim necessitava les divises del turisme, però al mateix temps tenia un problema en el turisme, perquè aportaven també costums més alliberadors i ideologies també, perquè venien de països demòcrates. Aleshores, se produeix en els anys 60 una inflexió en aquest aspecte, no? En el polític, en costums i això, que fa que l'estat espanyol en aquell moment, particularment el País Valencià en aquell moment, és molt interessant, sobretot la costa del Mediterrani. Entrem ja més personatges i el mític Regino, que és un poc l'eix central, no? I tu has confessat que eres un enamorat dels falsificadors. I aquest apassionament que tens pels falsificadors pot ser perquè vols indicar o reivindicar que la realitat depèn del color que es mira o té alguna altra motivació? Sempre, a veure, jo és que soc molt fan dels outsiders. No tant dels que estan fora de la llei, perquè en la llei hi ha que tindre en compte que les lleis i la justícia no és el mateix. La llei franquista no era justament justa, entens? Per tant, però m'agraden molt els outsiders, aquells que, si tots van per ací, ells van per un altre cantó, no? I sobretot de forma natural, no de forma ideològica. I després, hi ha una cosa que sempre m'ha cridat l'atenció, no? Tu i jo estem mirant un quadre de Picasso i ens agrada, però llavors ve una persona i es diu, aquest quadre l'he pintat jo. I la nostra percepció ja canvia. D'acord? Però aquesta persona se'n va i al cap de 10 minuts torna i diu, era una broma. I això és Picasso. I la teva percepció torna a canviar. On està la diferència? En la creació només. És a dir, en la idea. Però no en el que és artesanal. No en el que és materialment el quadre. Sí que la diferència és qui té la idea, evidentment. Després, hi ha un altre aspecte que, fixa't que en els quadres flamencs, holandesos, l'escola flamenca holandesa, els quadres clàssics, són molt difícils de plagiar perquè tenen un gran treball. I, clar, ha hagut falsificadors que han falsificat a Vermeer. És molt difícil falsificar a Vermeer. I són ells mateixos, Van Meegeren va ser el que va falsificar Vermeer, va ser ell mateix qui va avisar als museus que ell havia falsificat Vermeer perquè els especialistes no havien notat la diferència. I després hi ha una altra cosa, i és que quan entres a un museu has de tindre en compte que potser el 30% del que hi ha allà és falsificat. Dalí, per exemple, està molt falsificat, és un dels pintors més falsificats. Per què? Perquè lo de la falsificació ho van parar perquè, clar, hi ha molts interessos artístics i econòmics i al final això han hagut de parar-ho també, d'alguna manera. L'art africà, per exemple, també està molt falsificat. És a dir, però al final a mi me dona igual això. És a dir, si jo entro a un museu i veig un quadre de l'autor que siga i m'entusiasma, no vull que me diguin si és falsificat o no, jo estic entusiasmat en aquest quadre. Sí. Continuem amb els personatges i una de les
preguntes que tenim pendents. Per què tens la necessitat de repetir personatges en els diferents llibres? Perquè ajuden a veure com evoluciona l'època també. És a dir, l'època, en aquest cas València, que les novel·les gairebé totes estan novel·lades en la ciutat de València, tu veus com ha evolucionat. Tu ara veus, per exemple, l'any 68, en aquesta novel·la, en Memòries de mi mateix, com era la societat i com és en el 2019. No en una profunditat, diguem-ne, estricta, però sí que veus canvis de costums ideològics de tota mena del 68 al 2019. I també perquè al treballar en personatges fixes, que són teus, són creacions teves, al final és com si foren nebots teus, no? També. I tu saps com reaccionen i com fan. M'agrada treballar en personatges que ja... No et complica la vida, no? Emperar-los, perquè a vegades pareix que... No, sí que complica la vida, saps per què? Complica més que un personatge nou, jo t'ho diré per què. Perquè tu ja eres esclau del personatge, perquè ja està creat. I per tant, tu no pots diferenciar-lo d'una altra novel·la, tu ja saps com és. I quan comences una altra novel·la, tu has de ser coherent amb el que és el personatge. Per tant, el teu espai de creació ja no està en aquest personatge, perquè ja està creat. Una pregunta que vull fer-te respecte als personatges que han aparegut en les diferents novel·les. Tu penses que hi ha un perfil del personatge femení que tu empres? Perquè normalment són dones sempre fortes, no? Empoderades, vull dir que això tu planteges o naixen casualment aquest tipus de personatge femení? Els personatges tenen que anar a la història. Si la història demana personatges que són més durs, més dèbils, etc., se fan. És a dir, no hi ha una predeterminació a l'hora de fer personatges, sinó que la història demanda un tipus de personatge. Molt bé. Un altre personatge també que apareix així és un capellà, no? El fet de ficar a l'església dins de la novel·la té alguna funció, no? O és... Sí, però és un capellà molt outsider, és un capellà que en realitat està contra la doctrina oficial de l'Església, no? Tots els meus personatges, o quasi tots els meus personatges tenen aquesta particularitat, no? Són outsiders, que estan fora de la societat. Creen, com jo ho he dit alguna vegada, i això ho diuen també alguna vegada, com un segon sistema, no? Paral·lel al sistema oficial. O sigui, que no està relacionat amb el tema de l'espiritualitat o que vulguis reivindicar algun... És aquest tema, molt bé. Una de les coses que també sí que ha generat debat entre la gent que està llegint el llibre i que d'alguna manera també joança, no? El fet de que els diàlegs barregen en els capítols, no? Un poc és la influència de Vargas Llosa, no? I la meva pregunta que vull preguntar-te sobre aquest fenomen és si per a tu Vargas Llosa és un referent o és un escriptor que un poc forma part de la teva formació? Literari sí, personal no. És a dir, jo no tinc prejudicis a l'hora de llegir novel·la i en la vida tampoc. És a dir, soc bastant transversal. És a dir, no tinc prejudicis perquè jo crec que la gent que té prejudicis s'impedeix, s'evita conèixer el món en la seva dimensió real, no? És a dir, el personatge de Vargas Llosa com a persona no tinc interès en ell, però com a novel·lista sí. Feia anys que jo li veia fer una cosa que a mi m'agradava molt, però que no m'atrevia a fer-la perquè és complicada, que és el que estaves parlant-me, no? És a dir, entrecreuar diàlegs de situacions diferents. Jo me vaig donar compte que això és una tècnica molt bona. Jo només l'he vist a fer a d'ell, potser n'hi ha més gent que ho fa, no ho sé, però només l'he vist a fer a d'ell, que és una tècnica que li dona fluïdesa a la novel·la, perquè si no tu hauries de tornar una altra vegada a l'altra situació, si no anares encreuant diàlegs. Feia temps que volia fer-ho, no m'atrevia, ja ara ho he fet i m'ha agradat molt fer-ho. És a dir, necessita una miqueta d'atenció del lector perquè hi ha un moment que dius, hòstia, què passa si, no? D'un diàleg a un altre està parlant d'un altre personatge, però immediatament ho agafes, no? És a dir, no hi ha. Ara, per exemple, a la novel·la que estic fent, aprofito per dir el títol, que es dirà El per què no m'importa, que és un poc el segon... Ho dic perquè no me foten el títol, ja sóc testimoni. Apunta. Sí, perquè sol passar, no que te'l furten, sinó que pugui coincidir un altre. Que també te'l poden robar, ara que pense.
també ho faig aquí, però esta vegada el que estic fent també és no posar guionets als diàlegs. Posar els diàlegs dins de la narració, no altres diàlegs fora de la narració, però sense guionet, i també alternant diàlegs de situacions diferents. Vaig enviar 50 fulls a l'editorial, perquè els 50 fulls per a mi són una mesura, diguem-ne, un poc exacta del que pot ser la novel·la, no? En el meu cas. Llavors, al principi, ells me digueren és una miqueta complicada de llegir i tal, però després, quan els vaig enviar 100 fulls, van dir, no, funciona molt bé, no hi ha cap problema, entens? És a dir, que al principi tu te requereix una miqueta d'esforç, una miqueta, però tampoc és res de l'altre món. Però a mi em serveix, és a dir, per oferir-li als lectors una altra estructura literària i no fer sempre la mateixa, no? Plantejament nus de desenllaç, sinó també oferint un treball que per a mi és més difícil, però que el treball difícil per a mi, no que ho siga per als lectors, que sí que necessita una mica de la seva col·laboració, però no tant, no? Jo crec que és just que els autors i les autores se reivindiquen treballant més també, no? O sigui, oferint, si pot ser, bones històries, però treballant més també. ¿Oferirías algún tipo de consejo al lector o lectora que tenga problemas en entrar, ¿no?, en esta dinámica? Que és molt fàcil. Encoratjaries. És molt fàcil, però quan tu fas aquesta tècnica, tu la fas perquè els lectors ja coneixen els personatges. Llavors, el primer sobta una miqueta, però quan tu veus el diàleg, saps que aquest diàleg pertany a una altra situació d'uns altres personatges. Per tant, ja no tens problema, perquè tu ja has localitzat. A la primera lectura sobta una miqueta. Tinc una anècdota sobre això, i és que un amic meu, que em digui, passa'm la novel·la i tal, em va dir, crec que hi ha un problema d'ordinador aquí perquè se salta els diàlegs. I dic, no hi ha cap problema, és que s'han saltat a posta, no? Però ja t'he dit que això és la primera impressió, després no hi ha cap problema en absolut. Molt bé, anem acabant ja. Voldria, sobre el tema de l'espai, no?, dels llocs, és la ciutat de València la part central, no? Però nosaltres que estem en el camp de Morvedre, la veritat és que ens crida l'atenció que d'una manera pràcticament anecdòtica, no?, s'esmenta el tema de Xilet, no?, que ja havia aparegut. Sí. És simplement una anècdota o és...? Bueno, Xilet per a mi, ahir tinc amics com Pepe Catalunya, i després he anat al Sant Esperit, he fet rutes per allà. Ara vaig menys, no? Però és un poble que m'agrada, perquè són pobles encara, no? El meu està massa arrimat, Sedaví està massa arrimat a la ciutat, i encara que afortunadament el que és la desviació del riu Túria, del pla doncs ens ha salvat que la ciutat ens tragui, però estem massa a prop de la ciutat, no? I aquests pobles que esteu més allunyats de la ciutat, evidentment, doncs, conserveu més l'estil, el caràcter, la idiosincràsia de gent de poble. Hem comentat el tema de la transició, no?, i que tu has comentat en algunes entrevistes que t'ha il·lustrat molt sobre aquest tema, no?, i que has necessitat, en aquest cas, l'ajuda d'una persona, no?, que t'ha ajudat. Com seleccionares aquesta persona, o va ser casual, o com...? Bueno, una persona que me la van recomanar, dic, mira, necessito una persona perquè m'ajude a recollir informació de la dècada dels 60. I me van dir, pues esta persona és historiadora, jove, i és a dir, que no estava treballant de professora d'història i d'això, i me va ajudar. Ara mateix, en aquesta novel·la, també tinc una senyora que ha treballat en biblioteques, que també m'està ajudant en el tema de recollir informació. Perquè la informació és important. És important, fins i tot, si un s'encén un cigarret, saber la marca dels cigarrets, no? Perquè això li dona versemblança a la història. Així i tot, en alguns punts encara te pots equivocar. Ara, per exemple, en aquesta novel·la que estic treballant, doncs he d'anar al cementeri de València. Clar, jo no sabia com era el cementeri de València l'any 66, i tampoc sé buscar-ho, perquè moltes vegades està tot a internet, sí, però has de saber buscar-ho. I aquesta persona sap buscar-ho, no? Va enviar fotografies, això, i ha pogut descriure com era el cementeri l'any 66, no?
Ja per acabar, m'agradaria que per a lectors i lectores indicares en què, des del teu parer, s'han de fixar més en la novel·la. Què és allò que t'agradaria que es fixaren més en la novel·la? Ja sé que és una cosa molt personal, no? Cadascú... Bueno, jo el consell que dono és que en les novel·les que tenen molts personatges, com en aquest cas, hi passen tantes coses, sempre hi ha un personatge que arrossega la història. I en aquest cas és el falsificador, perquè a més uneix les dues històries, no? La del 68 i la del 2019. Jo el consell que donaria és seguir el personatge de Joan en el 2019 i en el global del 2019, de 1968, el personatge de Joan i el personatge global, el falsificador. Són els dos personatges més importants. Després n'hi ha, curiosament, dos personatges femenins que són clau en la història, d'una manera involuntària, perquè això també és algo que m'agrada també, no? Com una cosa tan banal com una pintada acaba convertint-se en una tragèdia també de forma involuntària, no? I després, també una cosa que m'agrada molt, fer també com un personatge com el mític Regino, que pretenia ser un playboy, volia fer-se milionari falsificant, per contextos històrics acaba sent un personatge clau en determinats contexts històrics, no? Quan ell no anava en aquesta direcció, no? Però mira, els contextos històrics determinen moltes vegades què és el que hem de ser. La última pregunta que tenia preparada pràcticament me l'has contestat tu, que són els projectes futurs que tens, no? Però m'ha xafat... Com ja conec les preguntes, m'avance. Però vaja, a banda d'aquest projecte, estàs clavat en altres històries relacionades també amb el món de l'escriptura o que no siga pròpiament una novel·la? No, la veritat és que no, perquè una novel·la consumeix moltes energies, molt de temps, necessita moltíssima atenció i és difícil posar-te en altres històries. Faig una xicoteta col·laboració setmanal, però de 3-4 minuts a Catalunya Ràdio, però no vull posar-me en altres històries, m'ofereixen de vegades coses, però sempre dic que no, perquè les novel·les per a mi és... Jo soc novel·lista, vull continuar sent novel·lista fins que se m'acaben les idees, o s'acabe el públic, o s'acabe tot al mateix temps, i a mi la novel·la, ser novel·lista és el que més m'agrada, no? I dedico tota l'atenció possible i tot el temps a això. En aquest moment, en quin punt estàs? Vull dir, el moment que l'escriptor necessita estar completament aïllat, en quin moment estàs de la creació, en aquest moment? Sí, jo visc prou en el silenci i prou aïllat. Visc sol i per a mi els caps de setmana, per exemple, són importants perquè ningú te crida, encara que jo no soc dels que me criden massa tampoc, no? Però aquest silenci que hi ha els caps de setmana perquè les fàbriques no funcionen, el veïnat on jo he anat al xalet, el que siga, em va molt bé, però jo treballo tots els dies. I si algun dia me poso i a la mitja hora no trac res, i aquest dia no treballo perquè sé que tot el que faig ho hauré de corregir-lo. Això ja... Generalment corregeixes molt les novel·les, però vaja, hi ha dies que és millor que no facis res perquè saps que no te vas a traure petroli d'això. Una pregunta no tenia escrita, però ja que ho estàs dient, eres un escriptor nocturn o diürn? No, diürn. Vaig començar sent un escriptor nocturn i vaig perdre molta vista. A més, hi ha una cosa que és molt lògica. És a dir, tu quan t'alces, tu el cervell no el tens ocupat, és a dir, tota l'energia la tens, física i mental. Per tant, la millor hora per treballar sempre és als matins. Molt bé, molt bé. Bé, ja acabem donant-te les gràcies des d'Estivella, no? Els lectors i les lectores, i no sé si per acabar vols dir-los alguna cosa a manera de comiat o no sé. Bueno, que estic molt agraït que hàgiu agafat la meva novel·la per al Club de Lectura. No sabia que estàveu llegint-la. Haguera pogut anar, però ningú me va dir res perquè jo no feia Club de Lectura, però en aquesta novel·la ja n'ha fet dos. Uno a la llibreria Ona, a Barcelona, aprofitant que anava a Barcelona per altres coses, i un altre
Ah, sí, un altre... Espera, Mirambell i Bon Repòs o és al revés? Bon Repòs i Mirambell? Bon repòs. Mirambell... Sí, Bon Repòs i Mirambell. És que no sé què va el nom o el cognom. Ahir vaig anar també i ara a finals de març vindré a Fanset. Molt bé. Perquè això no m'agraden les presentacions de llibre, però m'agraden els clubs de lectura, perquè generalment la gent, quasi tots ja han llegit la novel·la i te poden preguntar coses sobre la novel·la. Ho apuntem per a una altra volta, així que quan presentes la pròxima novel·la ho tindrem en compte. Moltíssimes gràcies, Ferran. No volem llevar-te ja més temps, que sé que tens compromisos gastronòmics, entre altres coses, que és molt important. Moltíssimes gràcies pel teu temps. A vosaltres, i que disfruteu de la novel·la.